Barcelona Degusta, el Saló de l'Alimentació per al Consumidor, s'ha celebrat els dies 2, 3 i 4 de desembre al recinte de Montjuïc de Barcelona. Amb periodicitat anual, aquest quart any ha tingut en un estand compartit els establiments Gopal i Lujuria de Gana. Aquestes dues empreses ofereixen una opció ètica per als consumidors, ja que tots els productes que elaboren no contenen cap ingredient d'origen animal. El públic assistent va poder comprovar que aquest tipus d'alimentació, a part de ser ètica, és molt saborosa i variada. Des de plats tradicionals elaborats amb substitutius de la carn, peix, ous i llet, fins a noves propostes culinàries i alta reposteria. L'estrella està sent la truita de patates sense ous, que està tenint molt bona acceptació, la gent li agrada bastant. Els rollitos de shiitake amb pernil vegà, una mica de la mostra, una petita mostra de les burgers que fem anar al Gopal, broxetes de no pollo, el no pollastre vegetal, o pollastre vegetal, que diem, i els postres, per tant, de Lujuria també. Els postres els teniu aquí, que s'encarreguen ells de... Que tenim ara, bueno, mini cupcakes, de pastanaga, de xocolata, tiramisú, bueno, estem tenint individuals de xocolata, amb carmelo, els rotllos de canella, el famós pastís de pastanaga, també postres de carbassa, tenim uns altres que fem, bueno, el pastís de pastanaga amb sucre de canya, aquest és amb sirope de arce, o sigui que, bueno, que anem fent coses, hi ha cada coses sanes i amb un gust molt bo, de com la pastisseria tradicional, o millor. Nosaltres no ho pensem com a empresa, o sigui, és una empresa perquè és una manera, és el que s'ha de fer per arribar a un sector de la població, però nosaltres no ho vivim com una empresa. És una manera de fer activisme, però activisme maco, o sigui, un activisme doncs, bo, sa, que entra pels ulls, que, bueno, que és agradable, que no és... que igual de necessari que l'activisme que s'ha de fer, bueno, nosaltres ens hem fet veganes, no? Pues l'altre activisme, no? El que fa força, el que veus, l'explotació, veus com tracten els animals, això és el que de veritat canvia, no? Les persones, i nosaltres modifiquem els hàbits d'una manera que, o sigui, expliquem que poden menjar bé, sa i bonic sense fer mal als animals, no? O sigui, que tot, és un conjunt. És un exemple amb la, és una mica de fer arribar l'exemple amb la vista, amb lo visual, fer-los entendre una mica que no és complicat, que amb l'exemple, no? Amb l'exemple directe, de dir-los aquesta, és més fàcil del que sembla, no són productes exòtics només, no són productes raros, no són coses només, sí que n'hi ha un sector que s'alimenta potser de coses més, però tenim molta, els llegums, molta cosa a la mà, de tota la vida, i només substituint la carn i el peix i productes d'aquest tipus, i la gent se sorprèn perquè de vegades no pensa que és més fàcil del que sembla. Aquests dos establiments formen part de l'oferta vegetariana i vegana de Barcelona, que cada vegada és més demandada pels consumidors per contenir productes lliures d'explotació animal.